La jornada participativa sobre els Premis Literaris Ciutat d'Olot de dissabte va començar amb l'exposició de quatre ponents de rellevància nacional relacionats amb l'àmbit que s'anava a tractar. La presidenta de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, l'expresident de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, l'exdirector de la Institució de les Lletres Catalanes i el cap de l'Àrea de Serveis a les Persones de l'Ajuntament de Granollers, convidat per parlar de la realitat als municipis. Seguidament va participar el públic assistent, una cinquantena de persones vinculades als premis, al món editorial i literari de la ciutat i de la comarca, a la cultura o simplement veïns interessats i amb coses a dir. Ningú no va parlar en termes de deixar de convocar els premis, de la qual cosa es desprèn que s'han de mantenir. Això va destacar molta gent, s'han acabat convertint en un element patrimonial de la ciutat, tant el de poesia, el Joan Teixidor, com el de narrativa, el Marian Beireta, tenen més de 50 anys, i el Premi de Novel·la Juvenil, que no en té tants, en té menys de 20, ens reconeixien gent que va venir que va participar en la jornada, que precisament alguns dels escriptors que han guanyat en el seu dia aquest Premi de Narrativa Juvenil després s'han acabat convertint en els escriptors més venuts del país. De les més de 3 hores que va durar la jornada, sí que es va desprendre que els premis han d'adaptar-se a les noves necessitats dels escriptors i els lectors. Algunes de les idees força que es van plantejar van ser les d'especialitzar el Premi de Narrativa o millorar la promoció de l'escriptor i l'obra després de l'obtenció del premi. Es va tractar si havien de ser premis o beques per a la creació. També es va parlar del fet que els drets d'autor en formin part, a més de qüestions com el foment de la lectura o la formació en l'escriptura. El regidor Pep Berga exposarà les propostes en una de les properes juntes de govern de l'Institut de Cultura de la Ciutat d'Olot que s'ha de celebrar abans de la tardor.